Desde la setmana passada ja ha quedat aprovada l'adjudicació del servei de recollida de residus, així com el de la neteja viària. La gran novetat que ofereix este contracte és la unificació dels serveis, amb el qual la neteja viària dels carrers de la Pobla i la recollida del fem i el seu transport passen a fer-se per la mateixa empresa. L'adjudicatària ha sigut la mercantil Agricultores de la Vega, que desenvolupa la mateixa feina en altres municipis. Cuanto antes nuestros vecinos lo vean en la calle y sobre todo el problema de limpieza viaria que llevamos padeciendo mucho tiempo, que somos conscientes de que falta limpieza viaria y de que necesitamos aumentar los efectivos, que con este contrato se aumentan y sobre todo que el servicio esté lo antes posible en la calle y que tanto los camiones como los efectivos humanos puedan trabajar y que los vecinos, al final, los vecinos y vecinas de la Pobla de Bona, lo noten en su día a día. Tots els vehicles han de ser nous, el desfem pues, suposa que tardaran uns mesos, els de la neteja viària, com són més econòmics i més fàcils d'obtindre, pues, un poc més pronte, i augmenta moltíssim també el personal, se n'anem pràcticament a 34 persones. I després se canvien tots els contenedors nous, que això suposa que costarà uns mesos, mig any o algo així, i a partir d'ahí les freqüències i la manera de recollir-lo és pràcticament paregut, perquè ahí no n'hi ha secret, és recollir-lo tots els dies, però la neteja viària jo penso que sí que se va notar, perquè a l'haver més personal i més maquinària és una millora important. Un servei que donarà inici en poc de temps i que, com a novetat més vistosa, portarà la renovació de tots els contenidors del municipi, però també s'han plantejat altres novetats. S'implantarà un sistema d'ocultació dels contenidors en superfície, amb el qual deixar-los amagats, millorant la imatge dels carrers. I al mateix moment, en les zones més habitades es crearan illes, el que vol dir que els contenidors de residus orgànics, el del vidre, plàstic i envasos i el de paper i cartó s'estendran per més zones i així no s'haurà de fer recorreguts per diferents carrers per a reciclar. Se zonifica tot el municipi, se augmenten la maquinària adscrita al servei i que serà d'ús exclusiu per al municipi de la Pobla de Vallbona. Se aumentan de hasta tres barrederas, tendremos en el municipio, dedicadas a zonas en concretas y estarán todos los días trabajando y limpiando los viales del municipio. Se aumenta también el personal y en las mejoras que ofrecen también se aumenta en cuatro personas más, dos peones y dos conductores de camiones. La desinfecció dels contenedors està estipulat que siga en estiu molt més alta, cada 15 dies, i en hivern cada mes, i hi ha mesures com baldejar, que és netejar els carrers en aigua, que hi ha moltes jornades de baldeig i serà d'agrair quan vinga l'estiu, que sempre és més eficient i mos convé més. La proposta de Societat d'Agricultores de la Vega va ser la que va obtenir una puntuació major de les quatre que es presentaren al procés de licitació. A partir d'ara, els serveis de recollida de residus i el de la neteja viària enceten un nou recorregut, ja que serà la mateixa empresa la que s'encarregarà de dur a terme les dues feines.